Fer higiene de les mans amb solució alcohòlica. Posar-se el primer parell de guants. Posar-se la granota i tancar les gemeteres. Posar-se la mascareta i ajustar correctament la pinça al nas i les gomes. Posar-se les ulleres, un to integral. Ajustar-les correctament a la mascareta. Posar-se la pantalla facial. Posar-se el segon parell de guants per sobre les puntes ajustables de la granota. Treure el segon parell de guants. Agafar la part exterior del guant des del puny amb l'altra mà i treure'l girant-lo sobre si mateix. Llençar-lo al contenidor grup 3. Treure's la granota de dalt a baix, girant-la sobre si mateixa pel cos, mànigues i cabals. S'ha d'evitar tocar la part exterior de la granota que pot estar potencialment contaminada.
Llençar-ho tot al contenidor de grup 3. Treure's el primer parell de guants. Llençar-ho al contenidor grup 3. Higiene de mans amb solució hidroalcohòlica. Dar-se un altre parell de guants. Treure la pantalla facial per la part posterior del cap sense tocar la pantalla per la part de davant. Treure's les ulleres per la part posterior del cap, agafant-les per la goma de subjecció sense tocar la muntura. Treure's la mascareta per la part posterior del cap, agafant-la per les gomes de just sense tocar-la. Treure's el parell de guants. Higiene de mans.